Has resultat el guanyador, oi? Et podem fer unes quantes preguntes? Obre la boca. 33... Tingui, em previst. Aquí estan les ulleres del presentador del mini programa. No ho veus bé. Posa't aquestes ulleres. Aquesta és l'única solució. Em tindré de fer petit, però tu et tens de posar aquestes ulleres. Uau. Estàs en... congint. Per què mires cap a baix? Benvinguts al mini programa. Benvinguts al mini programa. Però, però si el presentador sóc jo. És que estava jugant a un videojoc i em fa mal la panxa. Eh?